Bon dia. Avui us explicarem el nostre projecte d'emprenedoria, que l'hem fusionat amb el projecte FAIG. Els dos molt importants per la nostra escola. Som l'Ona, el Gerard, el Pol i l'Adrià, i jo, l'Aniol. Com bé sabeu, som els alumnes de 5è de l'escola Miquel Utrillo. I aquest any, al fusionar-lo amb el projecte FAIG, hem hagut de treballar i investigar per donar resposta a una pregunta essencial. Per què necessitem les ONGs? El nostre projecte va començar amb una xerrada sobre el projecte d'emprenedoria, on ens van explicar tots els passos necessaris per constituir la nostra cooperativa. Vam escollir representants, sortint el Pol com a tresorer, l'Adrià com a secretari i jo com a presidenta de la cooperativa. Un cop escollit, també vam tindre de fer una línia del temps per tindre presents algunes dates claus. Un cop escollit els representants, van crear els estatuts i vam constituir la nostra cooperativa. També després vam escollir l'associació al qual donarem els beneficis de la venda dels nostres productes i ens vam posar en contacte amb ells. També hem tingut de fer una pluja d'idees pensant què diríem, pensant els productes que podríem fabricar. A continuació, hem hagut d'escollir el nom i logo de la cooperativa. El nom escollit va ser Mar sense límits, ja que vam pensar noms relacionats amb l'associació a la qual donarem els beneficis de la venda dels nostres productes. Per escollir el logo vam fer grups, vam votar el que més ens va agradar i aquests van ser els 4 més votats. Finalment, va sortir aquest. Un logo que a tots ens encanta. Tot seguit vam començar a pensar en els productes que volíem fabricar. Vam conèixer les màquines que tenim a l'escola del projecte FAIG amb les quals estem fabricant els nostres productes. Les màquines que tenim a l'escola del projecte FAIG són la màquina 3D, la brodadora digital, la talladora làser i el plotter de tall. A partir d'aquí vam començar a fer dissenys i prototips. En tot aquest procés de creació de la nostra cooperativa, un dia ens va vindre a visitar el Pau, el director de la nostra escola, per interessar-se en tot el procés que havíem realitzat. Li vam explicar els passos que havíem seguit pel nostre projecte d'emprenedoria, però sobretot amb l'associació amb qui volíem col·laborar. I a partir d'aquí ens va plantejar un repte, respondre una gran pregunta. Per què necessitem les ONGs? Per respondre a aquesta gran pregunta, hem hagut d'aprofundir en diversos aspectes. Primer, hem estudiat sobre com s'organitza territorialment i políticament el nostre país, com funciona l'economia d'una societat i, per últim, com funciona una ONG. Per plasmar tot el que hem après, hem creat un subproducte sobre cada tema, com per exemple un stop motion sobre per què és important votar, una presentació, perdó, m'he liat, un vídeo tutorial de com calcular els percentatges, un joc de taula de les comunitats autònomes d'Espanya, un altre joc de taula de les comarques de Catalunya, un programa de ràdio, un anunci publicitari, una representació teatral explicant per què és important pagar impostos, una presentació explicant què són les ONG i, per últim, una infografia explicant la diferència entre ONG, empresa i cooperativa. Després de conèixer la funció tan important que fan les ONGs, ens hem preguntat què podem fer per ajudar. Nosaltres, amb la creació de la cooperativa, farem una donació econòmica a l'associació Més que Surf. I com a societat, cadascú de nosaltres pot ajudar fent donacions tant econòmiques com de material i també podem ajudar oferint-nos com a voluntaris. També, com a dada important, hem descobert que a Catalunya hi ha un total d'aproximadament 510.000 voluntaris. Una dada molt significativa, perquè si tots col·laborem amb aquestes associacions, podran seguir realitzant la seva tasca. Però en quin punt estem ara?
Ara ja hem acabat tota la part d'investigació i hem trobat resposta a la pregunta essencial. Per què necessitem les ONGs? Després de tot el treball realitzat i analitzant, creiem que les ONGs són necessàries perquè fan tasques que el govern no fa. Per tant, ens trobem en ple procés de producció i els següents passos seran anar el 23 de maig a Ràdio Marisel, on ens entrevistaran, i el 6 de juny anirem al mercat a vendre els nostres productes. Certament, estem molt emocionats per aquest gran dia i esperem que agradin els nostres productes i poder vendre'ls tots. Fins aquí el nostre projecte. Amb aquest enllaç podrem veure el vídeo resum de tot el procés realitzat de la nostra, durant aquestes setmanes amb la creació de la nostra cooperativa. Moltes gràcies per escoltar-nos i esperem que us hagi agradat. Felicitar-vos, que si no em despisto. Enhorabona per la feina i pel vídeo. A mi m'ha semblat molt interessant, us faré dues preguntes, però primer deixeu-me dir que m'ha semblat molt interessant aquesta feina paral·lela, aquesta feina d'entendre la importància de les ONGs, de tot això que fan la bo. Va, dues preguntes. Secretari, te les faig a tu i tu reparteixes aviam qui ha de respondre, d'acord? Adrià, sí? Mira, la primera era... M'ha agradat molt veure també tants productes, la creació dels productes, en teniu molts. Volia que m'expliquéssiu com heu arribat a fer la llista, a decidir-vos, si ha estat en un procés participatiu, heu preguntat... Aquesta seria la primera pregunta. I després els jocs de taula també. Podíeu explicar una mica més com han anat els jocs de taula? Perquè també és una cosa molt xula, em sembla. Per què no començo? Va. Pel joc de taula?
Vale. El joc de taula van fer dos, que era el de... El, com es diu? Com s'organitza territori... El de les comarques de Catalunya, que era... ho vam fer amb una... amb un DM. Llavors, una talladora làser, vam fer el disseny i tenien unes cartes. I llavors estaven les, i estava tapat i llavors tu deies aquí està l'Alt Penedès i llavors si ho encertaves t'emportaves la carta. Molt bé. I després estava el Monolopi, que és un monopoli però de la, de les comunitats autònomes d'Espanya, que hi havia uns daus, unes peces que eren qui era cadascú i bueno, estaven les casetes i així vam fer els jocs. Molt bé, molt bé. I l'altra pregunta, Adrià, si vols respondre a tu o qualsevol de vosaltres, era sobre com heu arribat a fer la llista de productes, perquè n'hi ha molts. El que vam fer va ser una pluja d'idees i, vam, i va, cadascú i les vam compartir amb tota la classe i vam votar i vam decidir quins farien. I vam treballar el percentatge per posar-li cada preu a cada producte. Molt bé. Jo us en faré dues. En tenia tres, però una ja me l'ha xafat el regidor, que és la que ho ha acabat d'explicar. Res, una és molt senzilla, és com ha estat el recorregut fins a arribar avui aquí, si us ha gustat molt o no, com ha estat el treball a nivell de classe. I l'altra, us la faig les dues directes ja, i així... I una mica, com deia el regidor, el treball paral·lel que ho ha estat fent, que és molt interessant a nivell bueno, de conèixer què són, no?, les ONGs i per què serveixen i on van destinats tots els recursos i que generen. M'agradaria que valoréssiu l'experiència viscuda i si aquesta experiència, aquest treball que heu fet, us ha servit per prendre consciència de què realment són les ONGs i lo important que són per a la societat. A vegades ha sigut fàcil i a vegades ha sigut molt difícil. Com per exemple, primer crear molts logos va ser fàcil, escollir va ser una mica més difícil, després aconseguir que tots els socis omplissin l'acte va costar una mica perquè a vegades algú no estava i tot això i per mi ha sigut molt divertit i molt xulo. L'altra pregunta era que després amb tot el treball que heu fet de les ONGs, no? Si valoreu, com valoreu l'experiència d'haver conegut o sigui, què són les ONGs, quina feina fan, on van destinats els recursos. La feina que fan les ONGs per mi són molt importants i mentre hem estat investigant què eren, m'ho he passat molt bé. La conferència que ens van fer d'Ocularis va ser molt interessant, la de Més que Surf també. I això. Pues molt bé. Pues moltíssimes gràcies.